Hola, amigues del Juguem, com estem? Espero que us vagi molt bé el confinament. Avui us portaré un joc de punteria que farem amb una ouera que traurem de les escombraries o abans que hi vagi per a les escombraries. Sí? Quan haguem acabat els ous, demanem a casa o agafem de la cuina una ouera, donem un valor a cada forat i li posem aquest valor. El podem posar amb números o el podem posar amb colors. He fet dos colors perquè així podem jugar dos equips diferents, de manera que si jo sóc el color vermell, la vull posar a dintre les fitxes del color negre. Podem decidir que si jo, que sóc el color vermell, tiro la pilota a dintre el color vermell, em pot restar, o podem decidir que no sumi, o podem jugar que sumin totes les caselles, d'acord? Molt bé, doncs ara només falta que tinguem... Posem això en un lloc confortable, a una distància raonable, jo faria un metre i mig, i sobretot, fem moltes boletes en paper. Estaria molt bé que no ho féssim en papers blancs, que agafem papers que ja puguem llançar les escombraries i els reciclem també. D'acord? Moltes gràcies. Slam Dunk, la gran esmaixada.